és que quan presentes un llibre... El pati de l'Escola en Igualtat és una guia amb els principals recursos i activitats per fer un procés de participació i aplicar la perspectiva de gènere al disseny de les zones d'esbarjo dels centres educatius. El llibre és un valuós recurs per a tota la comunitat educativa i també per a les administracions si volen aconseguir que les activitats esportives no siguin les úniques que disposin d'un espai propi als patis dels centres. És una guia pràctica, llavors la seva intenció d'alguna manera es posarà a l'abast de les comunitats educatives recursos i activitats per poder organitzar i portar a terme un procés participatiu per fer una diagnosi del pati amb mirada de gènere i per poder transformar-lo, perquè el pati sigui un espai més coeducatiu, que fomenti relacions més igualitàries entre l'alumnat. A partir d'aquí van començar a treballar el pati de l'escola perquè és un dels espais que considerem on es donen les majors desigualtats en termes d'ús de l'espai. Llavors ens pareixia un espai molt interessant per poder reeducar, no? Replantejar-nos com utilitzem l'espai en funció del gènere i com podem fomentar un ús més equilibrat, no? Aquest és el segon treball de les quatre arquitectes que formen part de l'equip Equal Seré, després d'un estudi similar amb recomanacions sobre l'espai urbà en perspectiva feminista i la cocreació d'espais en participació dels seus usuaris. La guia descarregable a internet ja s'ha traduït a diferents idiomes i 5 escoles de Santa Coloma ja la fan servir com a referència per aconseguir un espai de lleure més compartit i igualitari. La presentació de la guia s'ha fet aquest dimarts a la llibreria La Temerària i s'emmarca en la campanya de Junts per Catalunya amb motiu del Dia Internacional per conscienciar en contra de la violència masclista.